la gravació. Isaac? Hola. Em negaré a pagar. La primera experiència. Sí, senyor. Després de que hagin passat ells, Veurem què ens diuen. ens atendran dos. Hòstia, n'hi ha dos, a més, ja pillarem fort, Bé, bé. Segur que si ens veuen amb la càmera ja ens veuen a venir, no, de fet? Un ens veu venir a marxa. Sí. Hola, bona tarda. No vull pagar. Sisplau, no em gravi ni a mi ni el meu identificació. A mi. No, a mi. He dit que a mi. A mi sí que em grava. I faci un... No pateixi. No tenim res contra vostè. Vale, perfecte. Ara surt. No el gravis. Ara puc gravar tu, no, Isaac? Bueno, tampoc caldria gaire. Estava una mica emprenyat, he notat, potser, o què? Bueno, ara s'acosta, no sé, potser vol apuntar-se a la matrícula. Potser vol mirar si portem immigrants il·legals a sota el cotxe. Dóna la volta a tot el cotxe. Controla que la matrícula de davant No portem, coincideixi a la de darrere. no portem drogues ni treballadors il·legals ni res. Confirmem. Confirma. Ha donat un passeig per les golfes del cotxe. Que ens ho posi verda, per això. Torna a sortir de la sala. Em torna a mirar la matrícula. Potser no l'ha acabat de veure. Sí. Em poses el semàfor en verd, sisplau? Va pujar la barrera. Tenim la meitat de la feina feta. Ens va constar que el cost és de 8 euros. Per tant, Déu-n'hi-do. Potser estem establint un rècord. No sé. Estan mantenint el semàfor en vermell. 9580 GWT. Sí, CAT. No, GW T. de Tarragona, no? Correcte. Encara no es posa en verd. La cua que tenim. Bona tarda. Ja el tenim. Adéu. Vinga, va, som-hi.